el vídeo, el títol no és clickbait, o sí, un poc apenes, però abans de començar el vídeo volia comentar-vos dos cosetes. La primera, que no es pot esperar, és que tinc Osito, és el meu bebè, i com no volia donar pel sac per així ni per Insta i tal, pel meu Insta i tal, li he fet xarxes, així que podeu trobar-lo per tot arreu com a Blink de Potato, perquè és una creïlla, roïn. I ara pues, estarà per així molestant-me un ratet i igual tomba la càmera un parell de vegades, però no patiu, que no passa res. Ai, és que mireu que guapo que és. M'he tornat loca. I segona coseta que volia fer així d'espam directament i sense mentir-vos és, com podeu veure, la meva samarreta de la meva Pau, quan somrius li fas l'amor a la vida, que pesat la samarreta, trobo que la tinc ja des de fa 2 anys, me la he posat més que algunes de les meves bragues i continua intacta, bona qualitat, ahir molt ben fet la meva Pau. I este divendres, dia 8, no sé ni quin dia visc, a les 7:30 a l'Espai de València Cabanyart, trobo que és ahí, de totes maneres us deixo el link a l'esdeveniment del Facebook, i és que estarà presentant el seu nou llibre, jo estaré allí, també estan els companys de Frida, els raperos malotes, i estan allí fent un acústic i tal, i n'hi haurà túria, n'hi haurà refrescos, el nou llibre, estaran allí els autors, i la veritat és que serà una passada. Jo sí que pense anar, així que si aneu, doncs mos veiem, vale? Que molarà. I ara sí, mos estaquem en el vídeo. I a veure, per al vídeo, està bé comprar likes / followers? Jo pense que no, tot i que respecte que n'hi hagi gent que ho faça. El que sí que a mi em molesta moltíssim és la gent que compra likes i compra seguidors a comptes com Instagram quan el seu compte és un compte professional o del qual treu benefici. M'explique. Vaig fer unes stories, que no vaig a posar les captures perquè sóc una gossa editant. El cas és que vaig compartir un parell de stories per Instagram explicant el tema i fent un parell de preguntes de les quals jo trobo que s'entenia prou clar el meu pensament respecte al tema i tal. I per a començar, així que tira la primera piedra que en este llibre de pecado, jo no he comprat mai followers, però sí que és veritat que en el seu dia, abans de dedicar-me a YouTube, com arranques un mugró te rebente. Abans de dedicar-me a YouTube sí que és veritat que jo per Instagram era un poquet estúpida, i si perfil ja el vaig borrar i tot, i després me'n vaig anar d'Instagram i vaig tornar després recentment, ja un poc abans de començar YouTube, com el 2015 o una cosa així. Però jo abans d'això, en la meva època teenager superguai, que jo ja no era teenager ni era res, però me creuia guai encara, doncs el tema dels likes que tenien les fotos m'importava moltíssim, aleshores entenc que la gent ho faça, perquè jo en el seu dia ho vaig fer, no em vaig gastar pasta com a tal, però sí que n'hi ha pàgines d'estes que te donen like, comptes falsos. I ahí és al que anem, o sea, no estic escorrint el bulto ni mucho menos, o sea, sí, ho vaig fer, està mal, i que, o sea, era un perfil personal del qual no estava traient ningú profit, i aquests posts als quals vaig inflar en likes, ja no estan ni siquiera al meu perfil, perquè aquest perfil es va borrar, o sea, vale, capitxi, però que entenc que la gent ho vaig a fer. De fet, una de les preguntes era si alguna vegada havíeu comprat followers o likes i tal, i la gent, trobo que va ser com un 9%, unes 50 persones van dir que sí. Aleshores, agraïsc la vostra sinceritat i per això em sinceré amb vosaltres. Aleshores, una de les preguntes que vaig fer en les stories al respecte, perquè vaig fer preguntes de si sabíeu de gent que ho fera, si trobàveu que eren més imbècils els que ho feien, o les marques que contactaven o feien coses en aquesta gent i no comprovaven realment la licitat dels seus seguidors o de l'estatus del seu compte, perquè és que tot això va eixir, perquè n'hi ha un parell de comptes que molts de vosaltres seguireu, perquè són gent que ara mateix s'està situant prou bé en el tema influencers en valencià, i a mi m'ha fet molta ràbia, no per enveja ni res, o sigui, això ja des de primeres no és enveja ni res d'això, o sigui, jo no tinc massa seguidors per les xarxes, però els que tinc me'ls he guanyat lícitament. I ja, la veritat per davant, millor, pitjor, així cada un que opina el que li dóna la gana, i estic oberta al debat, vaig als comentaris sense cap problema. Però si la cosa veiem que n'hi ha molta gent ara mateix que vol ser famous o algo, i de repente, Blink, no, de veritat, ale, així que tet, en la mami, que tet. Ai, bon xiquet. I la cosa està en que ara n'hi ha molta penya que es veu que volen ser famosos o algo, o tindre repercussió per xarxes i compren seguidors. I això canta que flipes, perquè m'he trobat molta gent que me sap supermal, perquè trobo que són bona gent, a molts no els tracte personalment, però la mínima relació que tenim per xarxes me pareixen bona gent, però això que fan no me mola la merda. Més que res perquè, explique, tenen comptes en els quals es suposa que tenen com 10.000 o 15.000 seguidors, després entres als seus posts, val?
una foto en 15.000 seguidors i que no arribes als 300 likes, perdona, però la meva cara sense maquillar els aconsegueix. Sé que no va de la cosa de a veure qui té més likes és més guai, no estic anant per ahí, però simplement poseu-se en la pell d'algunes de les empreses, revistes, etc., que sortegen entrades, sortegen viatges, sortegen samarretes, el que siga, i es posen en contacte amb aquesta gent no perquè vulguin regalar-li per amor a l'art, sinó perquè volen repercussió en el seu producte. És una transacció, diguem-ho d'alguna manera, una acció publicitària. I tu contactes amb una persona d'aquestes perquè dius, hòstia, té mogolló de seguidors i tal, i resulta ser que de tots els seguidors que tenen són tots comprats o falsos. Perquè jo ho sé molt, però si el que més se te coneix a tu és ser cantant, per posar un exemple, i als teus discos o als teus concerts no van ni 200 persones i després tens 30.000 seguidors en Instagram, déjame que lo dude. Perquè si no et coneix ni el tato, m'expliques tu 10.000 seguidors d'on hòsties els has tret? T'ho dic jo, comprats. Una de les preguntes que vaig fer per Instagram va ser si sabíeu com identificar aquesta gent que s'unflava els comptes. I molts me diguereu que sí, però la majoria me diguereu que no. La veritat és que ha sigut de les enquestes per Instagram en les que més gent ha participat de les meves stories, la veritat, perquè jo la veritat és que no tinc massa repercussió i massa engagement d'aquest content. Aleshores em va sorprendre que no sabereu com identificar aquestes coses. Una ja l'ha dit i és simplement la relació likes respecte a seguidors. Sé que són les noves polítiques de xarxes socials, no és com era abans, però jo ara mateix compte en comptes fins a 20.000 seguidors més o menys. De 0 a 20.000 seguidors hauries de tindre un mínim del 10% de likes. Aleshores, si tens 10.000 seguidors, jo comptaria que almenys hauries de tindre 1.000 likes, una cosa així, jo què sé, de 800 a 1.000, així jo trobo que seria una cosa acceptable, perquè jo, per exemple, tinc ara mateix 4.000 i pico i no n'hi ha post des que puja últimament que no passa els 400 likes, aleshores faig la mitja d'ahir. Així que tindre en compte que no és el mateix els comptes d'Instagram, m'estic passant en Instagram perquè és el que més canta, no és el mateix tindre un compte personal perquè venen més les fotos on pot eixir una persona o diverses persones, etc., que un compte com pot ser el de la meva Pau, perquè mira, ja que he parlat d'ell, fem referència que ell no sé ara mateix els seguidors que té, però ell la mitja que té és de més del 10% de likes per post i són frases, Aleshores, la majoria de comptes de frases, rotllo de la meva Pau, com si pots contar, jo que sé, frases de la meva figa, solen tindre molt menys del 10%, aleshores les estadístiques no s'apliquen. Però el que siguen comptes personals com pot ser el meu, Nerea Sanfe o Frank Surimi, per posar 3 exemples que me venen ara mateix al cap, haurien de ser un 10% més o menys del que tenen de seguidors respecte a interaccions, likes, etc. Aleshores, jo, sincerament, i siguent objectiva, m'estac en este fregau perquè vull i perquè me cabreja, perquè conec a molta penya que està en revistes, empreses, etc., que m'han regalat coses a mi, li han regalat coses a molts influencers valencians o a gent que té repercussió per xarxes i tal, i sé que ahir ja estan perdent pasta, perquè jo sincerament dubte que estic venent-li res a algú, blink! I em cabreja que confien en esta penya i esta penya s'aprofita d'això. O sigui, no s'aprofita, no crec que s'ho hagin fet apostes per aprofitar-se d'esta gent, no sé com explicar-ho, però me sembla molt fals i molt brut el fer promocions i tal així, que la gent confia en tu, les marques confien en tu, etc., quan tu saps perfectament que no tens l'audiència que es suposa que tens. Una altra forma ben fàcil de saber, perquè de vegades un compte pot tindre mogolló de seguidors i mogolló de likes, però tot i això ser falsos. Com saber-ho, amics? És molt fàcil. Entres als seguidors, pegues 2 lliscaes i a les 2 lliscaes tots els seguidors de repent, n'hi ha una cinquantena de seguidors seguits que ni tenen foto de perfil, entres i pot ser aquests comptes no tenen ni foto de perfil o segueixen a 50.000 i es segueixen 50 de tornada, val? Els noms solen ser noms del rotllo que t'esperaries de gent que pot ser pràcticament noms àrabs o de la Índia o coses d'aquestes que dius de veritat, perquè jo ja em sorprèn quan m'escriu algú de Mèxic o Argentina que està estudiant el valencià / català. Aleshores, ja que directament gran part dels meus seguidors foren d'Aràbia Saudí, a mi, què vols que et diga, em faria sospitar un poc. I el mateix en els likes. Entres a veure els likes i la majoria són gent sense foto o que els noms són tipus de 1, 2, 3, boobies fall o hot chicks
i merdes d'aquestes, val? Que és en pla de, bueno, compte fals, compte superfals. Sincerament anava a posar captures però borrant el que ve siguent els identificatius del compte perquè m'aveia que veureu exemples, però no cal exposar a ningú i trobo que la gent que ho fa, si arriba a veure este vídeo, ja es sentirà per al·ludida i si no els ho podeu dir obertament. Jo passa perquè per sort i sort per a mi no tinc a ningú de gent que li tinga confiança, etc., que faça aquestes coses, val? Perquè sincerament pareix un poc patètic. I la gent que ho fa, sort. Perquè, sincerament, a curt termini igual sí aconseguiu promoció, aconseguiu que se vos prenga seriosament, però de veritat, a qui voleu enganyar? O sigui, a la llarga sabem el que va a passar. O sigui, no aneu a continuar creixent o aneu a continuar deixant-se la pasta, però sincerament, quan es suposa que el teu compte d'Instagram és un perfil professional del teu canal de YouTube i en Instagram tens 10.000 seguidors i en YouTube no arribes als 200, deixa'm que m'ho qüestiono un poc. O tens molts amics en la vida real i has viatjat molt per tot l'Orient i Àsia, o a mi no em quadra. Però bé, com no anava a posar exemples al final, però bàsicament me pareix molt cutre. De fet, una persona que ni conec, però et dic, per què vaig a posar les captures? O sigui, és tonteria. Perquè m'ho va passar un col·lega quan li vaig comentar el tema, i és un xaval que literal té 15.000 seguidors, 15.000, i una foto de feia una setmana de cap d'any, el xic vestidot tot guapot i tota la pesca, 95 likes. I jo, no ser ric, me parece falso. Per això, que anem un poquet de compte, perquè a mi últimament m'han estat seguint molts comptes de frases i comptes de gent super hiper mega guai, que quan entra el perfil i de repente me ve cair 10.000, 15.000, que això és un altre. Normalment es veu que els packs de followers els venen o en 10.000 o 15.000 o packs de 5.000 o alguna cosa d'aquestes, perquè tots els comptes falsos que he anat identificant últimament, tots tenen això, 10.000, 15.000 o 20.000 seguidors. I dic, mira, és la tarifa i no passa res. De nou, com he dit al principi, això és la meva opinió, no dic ni que estiga bé ni que estiga mal, simplement em pareix un poc il·lícit i un poc brut, de nou, fer-ho quan estàs traient-ne profit, però que si és pel teu perfil personal i l'únic que vols és pujar-te l'ego, jo ho he fet, no ho tornaria a fer, me pareix una gilipollesa enganyar-se a un mateix, la veritat, i sincerament ara estic en un moment en el que trobo que els likes, les visites, els comentaris en els posts i aquestes coses no marquen la qualitat del teu compte ni si moles més o moles menys. Però no sé, pegueu-li una ullada a la gent que seguiu i mireu realment què hòsties fa la gent en la seva puta vida, perquè jo, des de la meva humil opinió, me pareix un poc tot molt sucio i oscuro. I ja estaria. Mos veiem demà divendres 8 de febrer a Cabanyat a la presentació del nou llibre sentimental de la meua Pau. Esperem veure-vos a tots allí. Trobo que és a les 7:30, no sé si ho havia dit, però de totes maneres baix a la caixa de descripció està l'enllaç per a l'esdeveniment en Facebook, on teniu tota la informació. I seguiu el meu gos en xarxes, que és la cosa més bugaveda del món. Blink! Blink! Vine la mami! Vine! Vine la mami! No el podeu veure però està corregent. Cada vegada la veu al I ja està, el pròxim vídeo no sé quan serà, vaig molt mal de temps i no sé quan tinc de temps de tornar-me a sentar a gravar i tal, perquè és que ara soc mami.